Bona tarda, molt il·lustres senyores i senyors acadèmics, senyores i senyors, benvinguts en aquesta Real Acadèmia de Medicina de Catalunya. És que intentem començar puntual, especialment per respecte a les persones que estan des de, també per nosaltres, òbviament, però especialment per les persones que des de casa seva ens puguin estar mirant amb streaming. Per tant, doncs moltíssimes gràcies. Comencem les activitats de les seccions i en aquesta primera activitat de la secció és la secció quarta de Medicina Social, que farem una sessió titulada Bicentenari de la mort d'Eduard Jenner, important personatge amb la vacuna, i a més en aquesta època de Covid hem vist la importància de les vacunes que tenen a la nostra societat. I sense més paraules, doncs, li prego al doctor Antoni Trilla que faci de moderador. Tenim, com veuen vostès, quatre personatges, professors importants que ens parlen de diferents temes: el professor Miquel Bruguera, el professor Fernando Moraga, la professora Elena Guardiola i la professora Àngela Domínguez. Per tant, els garantitzo que serà una sessió interessant des del punt de vista científic i també des del punt de vista cultural, perquè d'alguna manera això entronca una miqueta amb les dues fases. Per tant, sense res més, passo la paraula al doctor Toni Trilla. Com vulguis. Bé, molt bona tarda, estimats companys i senyores i senyors. Jo seré molt breu. El professor Bonví ha fet un, diguéssim, anunciat els ponents en aquesta sessió, que com veuen vostès va adreçada fonamentalment a la verola i a la vacunació de la verola en un moments o diferents moments històrics que veurem que són molt importants i en alguns casos més locals, en altres més generals. Jo em limitaré a fer el millor que pugui el meu paper de moderador. Els meus companys em coneixen, sóc un moderador molt seriós, o intento ser-ho, i ja he negociat amb tots ells que s'ajustin al temps que els hi hem assignat, i saben que si no ho fan doncs seran severament, diguéssim, castigats i amonestats en públic, perquè així ens tinguin la possibilitat de centrar-se i acabar. Quan faltin només 5 minuts per acabar, jo els aixecaré la mà, com que de vegades no em miren. Quan faltin 3 minuts sonarà una musiqueta, i quan hagin passat aquests darrers 3 minuts farem com a les Cortes i direm: senyoria, se acabó su turno, bàsicament. Vale, doncs sense més, tenim quatre temes diferents. El primer d'ells el tractarà, com ha dit el professor i company de molts anys d'hospital, el doctor Miquel Bruguera, que parla del pioner de la vacuna, d'Edward Jenner, com ha dit el doctor Bonví, i un títol que és provocatiu: un avançat al seu temps. Miquel, quan vulguis. Posar la primera diapositiva, sisplau. Com aquí. Tutorella i president. El doctor Jenner no devia saber que ell acabaria sent un home famós i que hauria fet una aportació a la humanitat tan important com la vacuna de la verola, perquè tenia unes aspiracions més modestes quan era nano. Va ser un orfe de pare molt aviat. La família els semblava que ser metge era una cosa que donava nivell, i en aquella època hi havia metges i barbers, o cirurgians barbers, i el van portar a fer cirurgia amb el metge del poble del costat, que era un cirurgià barber, perquè era molt més barat aquesta forma de prendre medicina que no pas anar a la universitat. I va estar 8 anys aprenent amb aquest cirurgià barber, i després a Anglaterra, quan acabaven el període de cirurgià barber, tenia que passar 2 anys en un hospital abans de fer l'examen del gremi de cirurgians, perquè veien malalts més greus que no pas els que es veien a les consultes o les barberies, diríem, dels pobles. Va tenir la sort que quan va estar a l'hospital, que va ser l'Hospital St. George de Londres, allà es va trobar a John Hunter, que és un cirurgià prestigiós, va ser el mestre de Jim Bernat quan va estar Jim Bernat a Londres. I aquest era un metge que, a més de bon cirurgià, era un naturalista prestigiós. Va induir a Jenner l'interès per conèixer coses de ciències naturals. I Jenner és tan important per la vacuna com a naturalista. La seva primera experiència com a naturalista la fa examinant tot el material que va portar James Cook, que és un explorador anglès que va fer la volta al món més d'una vegada, i després del primer viatge va portar molta quantitat de coses vegetals, plantes, ossos, pedres, etc., de tot arreu,
i perquè portava un naturalista en el barco, que era Joseph Banks, que després va ser el president de la Royal Society. I li van encarregar a Jenner que arxivés i ordenés tot el material, i va estar tan bé que James Cook li oferia anar amb ell en el següent viatge, cosa que ell no va acceptar perquè el que volia era ser metge de poble. I en aquest poble va fer de naturalista, que va fer coses molt interessants, perquè va ser el que primer que va descobrir que el cucut, que és un ocell bastant comú per tot arreu, era un ocell parasitari, perquè no feia el niu, sinó que aprofitava el niu d'altres espècies avícoles per posar-li els seus ous. I com que el seu ou s'obria abans que l'ou dels altres, el pollet del cucut hi era quan s'obrien els altres nius, i el que fotia és tirar-lo pel niu avall i es quedava ell sol. D'aquesta manera el podien alimentar amb comoditat l'ocell propietari del niu. Va explicar això en un article que el va enviar al Philosophical Transactions de la Royal Society, i li van rebutjar. En aquella època eren molt estrictes en aquest diari anglès, que és el primer que s'ha escrit en el món d'una manera regular. I Jenner va fer una cosa molt astuta, que demostra lo intel·ligent que era, que és que va crear una xarxa de nens del poble que examineixin els nius per si trobava això, i va comprovar que això passava en tots els nius, i per tant va fer un segon article que li van acceptar llavors, perquè estava ben documentat i estava ben demostrat el que ell deia. Deixo l'aspecte naturalista de gènere, perquè no és el que vostès volien escoltar aquí, i passo a la vacuna. En l'època de gènere hi havia una gran preocupació a Anglaterra i als altres llocs d'Europa per la verola, perquè causava moltes morts, n'hi havia epidèmies grans i petites d'una manera consecutiva, i l'únic sistema que tenien per protegir-se era la variolació, que és un procediment molt antic de la Xina, que el va portar bastants anys abans que Jenner aquesta senyora, que era la Lady Mary Montagu, que era la exdona del ambaixador anglès a Estambul, on hi havia viscut molts anys. I allà va conèixer aquest mètode de prevenció de la verola, que consistia a fer una escarificació de la pell i posar-hi una mica del pus de les vesícules, de les pústules, que tenien els malalts amb verola. Aquest era un procediment que tenia una seguretat incomplerta. Diguem, funcionava bé quan no passava cap desgràcia, perquè un 2% dels que els variolitzaven feien una verola. I intentaven que no passés, traient el pus de pústules de malalts que tenien una verola lleu, però no sempre hi havia una correspondència entre com estava el malalt primari i el que passava amb el que rebia la variolització. Aquest era el mètode més extens, i hi havia bastant conformitat de que anava bé. Però Jenner va canviar les coses, diríem, malgrat que ell ja li havien fet la variolització de petit, i havia inoculat en el seu fill i dues minyones de casa seva amb pus de pústoles de malalts amb verola. Però va aprendre el poble que les munyidores de vaques no agafaven normalment la verola, perquè s'infectaven amb una malaltia de les vaques que es localitzava a les mamelles, i que era igual que la verola dels humans, però que es limitava només a les mamelles, i això, diríem, que es passava a les mans de les dones que munyien. Aquí hi ha un exemple, diríem, amb dibuix, no?, de les pústoles de les mamelles de les vaques, i en aquesta malaltia li deien cau pocs, en canvi la vacuna dels humans li deien molt pocs. La vacuna dels animals, la vacuna bovina, la verola bovina, no feia gaire mal, perquè a les munyidores no els hi passava res, només tenien lesions locals. I gent va pensar que això podria aprofitar-ho per fer com la variolització, però fer servir aquest material de les vaques. I va aconseguir convèncer a la dona del jardiner seu, que tenia una criatura de 8 anys, que és la que està en aquest dibuix d'aquí, és una pintura famosa aquesta, que representa la primera vacunació de la història, que va produir-se el 14 de maig de 1796, i que no li va passar res al nen. Va fer una mica de febre, es trobava una mica malament, li van sortir pústoles al braç, i no va passar res més.
I el que va fer Jenner, això és el que té més mèrit, i per això va ser avançat a el que es feia en l'època, és comprovar si aquesta vacuna havia funcionat. I el que va fer és variolitzar-lo, és a dir, posar-li el pus de les pústules de les vaques i veure què passava. I no va passar res. No va haver-hi cap reacció local. Per tant, vol dir que el nen estava protegit i els anticossos que havia creat per la primera dosis de vacuna evitaven que la variolització fes cap efecte. I va trobar que això era prou interessant com per escriure un article i enviar-lo una altra vegada a la Royal Society. I dic una altra vegada perquè només hi havia una revista mèdica anglesa i, per tant, tots els que volien escriure un article tenien que enviar-ho allà. I segona vegada la Royal Society no li accepta. Li va semblar que això era una malaltia de vaques i que no tenia molt d'interès. Com reacciona Jenner en aquesta resposta negativa dels directors de la revista? Doncs se'n va a Londres, que hi havia més gent que no pas al seu poble, i convenç uns quants metges locals que ell coneixia que vacunessin a gent de la seva clientela i que li expliquessin com havia anat. I va rebre 28 respostes de metges que havien utilitzat, Henry Klein i William Woodville, són dos molt importants de la seva època i per tant tenien un pes científic específic. I amb aquests casos que havia recollit d'aquests col·legues i els seus, escriu un segon article que sí que llavors el publica a les seves expenses. Ell porta a editar aquest material i el 1798 surt un llibret, un folleto, que és el que explica com ha fet la vacuna i com funciona. I què passa? Pues el que passa moltes vegades, quan algú produeix algun element nou, científic, interessant, sempre hi ha simultàniament els que l'admiren, una colla de gent que els critica. I això és el que passava en les revistes, diríem, satíriques angleses, com el que aquest dibuix, aquest James Gilray, era un dibuixant famós de l'època, i el dibuix potser no es veu bé des d'aquí, però representa que a la gent que els han vacunat els surten banyes o vaques per la pell, que demostra que el material de la vaca apareix en les persones, que és una desgràcia. Aquí he posat dues fotografies d'hospitals, que eren hospitals específics pels varoles, és a dir, aquí només anem amb malalts amb varola o gent que els feien la variolització. I en aquest dibuix, el personatge del mig, que és el que vacuna, és el William Woodville, aquest era el director de l'hospital aquest de les vacunes. Bé, a part que els crítics, els antivacunes, que comencen en aquella època, són molt antics, els antivacunes, doncs hi ha un debat entre els que no eren antivacunes, però volien saber millor com funciona això, i es va discutir si era millor el pus de la pústula de les vaques o dels humans vacunats, si hauria perill de transmetre infeccions humanes, etc. Tot això es va anar aclarint lentament. Però el Parlament Britànic, i això és l'important, considera que el que fa Jenner és meritori i el premia amb dos premis, primer de 20.000 lliures i el segon de 10.000, que li devien treure de puro. Però apareix en seguida algun crític que reclama que ell va ser el primer, no Jenner. I era un pagès que 20 anys abans que Jenner diu que havia vacunat a la seva dona i els seus dos fills en una època que hi havia una infecció per varola a la localitat i la seva família no es va infectar. Quan se li preguntava per què no ho havia dit en el seu moment, va dir que tenia por de l'opinió de la gent perquè els seus veïns s'hi van oposar molt perquè feia una cosa que consideraven que era un disbarat i per tant no es va atrevir a comunicar-ho i aquest senyor no va cobrar mai un duro per la seva aportació científica. El que va fer més ajuda a Jenner o a la idea de Jenner va ser l'exèrcit napoleònic, que hi havia en aquell moment un metge que era Guillotin era un parlamentari francès que era metge i que a més va ser el que va inventar l'aparell per tallar el cap als que estaven sentenciats de mort, però no amb mala fe. Ell pensava que això aniria més ràpid i faria menys mal, o sigui, pensava que feia un acte útil, beneficiós pels ciutadans. La culpa era dels jutges, no d'ell, diríem, no? I en aquest senyor li van encarregar que s'ocupés de presidir un comitè per veure això de la vacuna, com ho tenien que posar, i ell s'entusiasma amb el procediment, convença la dona de Napoleó que
la qual convenç Napoleó, i llavors això fa que Napoleó impulsa la vacunació dels seus soldats. Aquest és un quadre famós que reprodueix com ho feien. Tenien una vaca aquí al mig que la van buidant, li van treure pústules i els metges militars o col·laboradors dels metges vacunen els soldats de l'exèrcit. Fins que van passar 50 anys de que va el gènere posar la vacuna en el James Pipps, en aquell, es va trigar en que hi hagués un acord oficial per part de l'administració sanitària anglesa que aquesta vacuna era útil i que convenia posar-la. De manera que durant aquest període intermig hi havia molta hostilitat a la vacuna i fins que no es va pronunciar el Consell de Sanitat de Londres no va haver-hi, diríem, un increment notable de la gent que es vacuna. Falta molt? Estic acabant. La vacuna de l'Ebola va permetre, diríem, descobrir un fet que després ha estat relativament comú, que és el frau científic, diríem, mentir, un metge que menteix quan... Bueno, metge i altres científics fan el mateix, explicant coses que no són exactament veritat. El problema que hi havia amb la vacuna de la verola és que necessitaves vaques que fossin susceptibles a agafar el cowpox, la verola de les vaques. I no havien trobat vaques d'una raça que fossin susceptibles a la infecció fora d'Anglaterra. I aquest metge de Planoles, que es deia Marcel Hortet, va fer veure que ell havia trobat a la Vall de Ribes i va escriure al Ministeri de ara no em sé quin ministeri era de l'estat espanyol, dient que ell havia vacunat nens a Planoles perquè hi havia vaques allà que tenien aquesta malaltia. I en paral·lel a que comunica el ministeri, ho comunica en un diari, que és el que fa que tothom ho conegui. I Madrid se n'adona que això és important, que si fos veritat seria una cosa extraordinàriament útil, i el que va fer és posar-se en contacte amb el Marcel Hortet per demanar-li el material aquest obtingut de les vaques de la Vall de Ribes, i van inocular 9 nens de casa dels desemparats, els pobrets nens que eren orfes, feien servir per material d'estudis sense gaires preocupacions. L'avantatge és que aquests nou nens no els hi va passar res, perquè no va haver-hi reacció a la vacuna, per tant vol dir que allò que els hi posaven no era vacuna de la verola, sinó que era fake. No, el que no sabem és si el Marcel Hortet tenia mala intenció o no la tenia, però vaja, va quedar una mica malament, diríem. No? I acabo només amb una afirmació que estic segur que tots compartiran amb mi, que és que les vacunes han estat la major conquesta de la medicina i gènere va ser el que va obrir el camí a aquestes vacunes. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Miquel. Pels que no sigueu aficionats a aquestes coses, fins i tot es coneix el nom de la vaca que va fer servir el senyor, el doctor Jenner. Es deia Blossom, i la seva pell i el seu cap estan dissecats en un petit, no és un hospital exactament, d'Anglaterra. Val, Fernando, estàs ja? No, tot, vale. No, estic con los mandos. Bueno, molt bé. Bueno, pues a continuació, quan estigui a llest, el doctor Fernando Moraga ens parlarà d'una fita històrica i un personatge també històric, que és Francesc Pi Guillem, considerat l'introductor de la vacuna de la verola aquí a Catalunya. Tot teu. Moltes gràcies a la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya i al moderador per la invitació. Jo la primera vegada que vaig tenir contacte amb el Francesc Pi Guillem va ser el 1978 amb motiu del primer congrés de pediatres de llengua catalana a Girona, que es va fer una reedició de la seva obra principal de Cartes a la senyora. I després, al 1996, vaig donar una conferència a l'Ateneu Barcelonès amb motiu del segon centenari de Jenner, que vaig titular De Berkeley a Puigcerdà, no? Una mica l'evolució. Aquí podem veure els quatre personatges, per mi, les quatre figures de la vacunologia a Catalunya durant el segle XIX, és dir, 4 anys després del descobriment de Jenner. El Francesc Pi Guillem, que parlarem, 1800 va ser
el moment de les primeres vacunacions, Josep Salvany, que parlarà la doctora Elena Guardiola, 1803 a 1810, la Real Expedició, que jo crec que ell va ser un director, com, igual que el Balmis, no? Va tenir dos directors i per mi i una subdirectora, que va ser la Isabel Zendal. Després el Jaume Ferran, que va ser l'home de les grans vacunes a Catalunya, malgrat que la més coneguda és la del còlera, i després un pediatre molt important, Francesc Vidal Solares, que va fundar l'Hospital de Nens Pobres de Barcelona, que després se va anomenar Hospital de Nens i ara es diu Hospital HM de Nens, no? O sigui, que ha tingut una simbologia molt diferent. Aquí podeu veure també el que ja s'ha dit, els orígens de la vacunació. Nosaltres ens referirem a la figura de Francesc Pi i Guillem. Però seria fora injust no recordar la difusió de la vacuna a Catalunya a partir de Francesc Pi i Guillem. I aquí a Barcelona vull citar a Francesc Arbai Campillo, que parlarà després la doctora Àngela Domínguez, i els Vicenç Mitjavila i Fisonell. A Tarragona va haver-hi una figura molt important, el John Smith Sinot, que no era metge, era enginyer de la Marina, no? I que va fer una obra, un tractat, Processos de la vacuna en Tarragona, i si passeu pel Ajuntament de Tarragona, a la façana, hi ha aquest bust del John Smith. Després, l'Antoni de Martí i Franquès, personatge també molt important, que no era metge, va ser químic, i després el doctor Dalmau i el seu fill, i el doctor Joan Vives, que també van ser importants. A Lleida, Josep Canet i Pons, i a Girona, el doctor Pons i Marnau, que va fer aquesta tesi doctoral al 1801, que va llegir a la Universitat de Pompelier. Però hem de dir que van haver-hi unes vacunacions prèvies a les de Francesc Guillem a Menorca, però en aquell moment Menorca no era Espanya, no? Era la Menorca anglesa. Ja sabeu que durant el segle XVIII, van haver-hi tres ocupacions angleses, una ocupació francesa i un domini també espanyol durant aquests anys. Aquí, aquesta imatge, que jo vaig tenir l'oportunitat de visitar ara, la illa de l'Hospital, que s'està reconstruint i s'està restaurant, una obra molt, molt bonica que fa la població civil, és la Isla de Rei, coneguda, i el 7 de setembre de 1800 van arribar dos metges anglesos que van començar a vacunar el dia 8 de setembre, segons algun escrit del dia 10, i van vacunar els fills dels militars de la guarnició anglesa i els infants de la Casa Misericòrdia. Però les cròniques diuen que no va tenir molt d'èxit i va quedar la cosa pues, sense molta transcendència. En quant a la biografia de Francesc Pi i Guillem, jo en dues diapositives he destacat 10 dates, que són les més importants o les més relacionades amb la vacunació. Va néixer a Puigcerdà un 7 de gener de 1771, la família del pare era de Puigcerdà, la família de la mare era de la Seu d'Urgell, el seu pare era metge i va tenir un germà metge. En 1790, als 19 anys, es va llicenciar i doctorat en Medicina a la Facultat de Medicina de Cervera, havia entrat als 15 anys a estudiar. En 1791, any després, era un home que tenia una gran activitat, va publicar molt sobre moltes malalties infeccioses, recordo una del mal de les barretes, no? Del tètanus, no? I va ser nomenat soci corresponsal de la Real Acadèmia Mèdico-Pràctica de Barcelona, que després va desembocar la Real Acadèmia de Medicina de Barcelona i ara de Catalunya. I després, el 1800, van arribar les primeres vacunacions a Puigcerdà. Un dia, 3 de desembre, dia de la festivitat de Sant Francesc Xavier, va fer les primeres vacunacions als dos fills d'una senyora a la que ell li havia promès que serien els primers nens que vacunaria, i a dos nebots d'aquesta senyora. Després, això ho va fer, com veurem després, a través de la limfa vacunal, que el doctor Colom, que havia vacunat el seu fill el 8 d'agost de 1800, li va portar des de París. Les segones vacunacions les va fer a Puigcerdà, davant totes les autoritats, el 15 de desembre, i la va fer amb postvacunal, l'infa vacunal dels primers vacunats, i va vacunar a 6 nens.
i després ja es va estendre la vacunació per la Cerdanya, per Vic i a Barcelona, on va vacunar a dos cosins del propi Francesc Pi Guillem en l'infa vacunal de Puigcerdà. En 1801 hi ha diversos fets que després sortiran també en una altra diapositiva importants, que és que va comunicar les primeres inoculacions, sempre es parlava d'inoculacions, se parlava o de variolització, que el que ha explicat molt bé el doctor Bruguera, o inoculació, perquè encara no estava definida la paraula vacunació. I la Comissió Central de París li va donar el títol d'introductor de la vacuna a Espanya i el títol de corresponsal de la Comissió Central de París. He de fer un agraïment especial a aquesta biografia del doctor Oleguer Miró i Borràs de Manresa, que és excepcional i que m'ha donat pues, ja fa temps l'oportunitat de pues, conèixer aquesta persona. Aquí podeu veure la placa que hi ha on va néixer Pi Guillem, al carrer de la Cerdanya, però Pi Guillem té un carrer a Puigcerdà. Jo, curiosament, sempre que vaig a Puigcerdà, procuro aparcar allà. És zona blava, normalment trobes puesto, i m'agrada pues, aparcar al carrer del doctor Pi Guillem. I aquí aquesta imatge que ja vaig projectar a l'Ateneu fa molts anys, pues, que decía que havia començat a Berkeley 1796, al 1800 François Colom, pues, que va vacunar el seu fill, i després va arribar el 8 d'agost i després va arribar el mateix dia 3 per la tarda i va fer les primeres vacunacions. Aquí al diari de Barcelona el Pi Guillem pues, va ser un home de molta activitat, escrivia molt al diari, eh? Podríem fer un símil, no? El doctor Pi Guillem enfront del diari de Barcelona va ser el que el nostre moderador és avui dia a l'avantguarda. I aquí ja va fer un primer escrit per a les antivacunes, perquè havia ja molts antivacunes, molt important, ja de, com ha dit molt bé el doctor Bruguera. En 1801 també va haver la publicació dels dos primers textos sobre la vacunació a Espanya, va traduir l'obra de François Colom i va publicar les cartes familiares o a la senyora la vacuna d'Espanya, que és un tractat meravellós, no? Perquè pues, hi ha una quantitat de detalls des de l'evolució de la vacuna, a com s'expandia la vacuna per Espanya, per Europa. En 1816 va escriure una memòria a la Real Acadèmia Nacional de Medicina. El 1817, a la mort del doctor Nogués, va ser catedràtic de Clínica o Medicina Pràctica. En 1821, per mi una dada molt important, va fundar la Societat de Salut Pública de la província de Barcelona i el periòdico de la Societat de Salut Pública. Però com comentàvem abans amb el doctor Bruguera, va durar, pues, com molts diaris o molts revistes, un any. Van sortir dos números. I després, molt important, que va ser acadèmic d'aquesta Real Acadèmia i el dia 26 de juny del 1823 va pronunciar un discurs en relació a la importància de l'acadèmia i els deures i la responsabilitat dels seus socis. I va morir un 21 d'agost de 1826 a Puigcerdà, a la qual vila s'havia traslladat des de Barcelona, on va exercir la medicina. Aquí podeu veure aquest exemplar, que sembla que és del doctor Oleguer Miró, no? Original. Hi ha aquesta làmina de l'evolució de la pústula vacunal que en les reproduccions o reedicions no figura. No? És una obra pues, meravellosa. Aquí podeu veure com el grano de la viruela vacuna, o sigui, el gra de la vacuna és igual al gra de la vacuna natural, perquè la vacuna natural era la verola de les vaques, que es deia vacuna. Aquí una altra, la primera reedició en 1914 amb un pròleg excepcional del doctor metge historiador molt important Lluís Comenge, que va destacar la importància del text des del punt de vista històric, científic i literari, no? Aquí és la reproducció aquesta que us he dit del primer congrés de pediatres de llengua catalana el 1978, que es publicà el 1979. I després aquí pues, jo he agafat alguns paràgrafs d'alguna carta. Pues, muy señora mía, yo le prometí a vuestra merced que si el haber
yo he tenido la dicha de ser el primero en introducir esta nueva inoculación en España, me acarreaba jamás alguna gloria, vuestra merced tendría en ella la mitad que de justicia le corresponde. Dice, salió con esta inoculación un grano semejante al de la vacuna natural, la varola de las vacas. Dice, cuando los hechos repetidos publicaban que la nueva inoculación de la vacuna era inocente, benigna y nada arriesgada, pasó por la imaginación de algunos, es decir, que con ella se introducía en la especie humana una enfermedad, o ha comentado el doctor Bruguera, que era peculiar a los brutos. No faltó tal vez quien dijo que debía ser severamente castigado el que había introducido semejante inoculación entre nosotros, pues bastantes enfermedades tenemos para que nos vengan a regalar con otras nuevas y desconocidas. Y si aquella soñaba enfermedad existiese en alguna cualquier otra parte, que en la exaltada imaginación de los antivaccinistas, es de ella vacina, ¿no?, no se hubiera dado a conocer en tantos millares de inoculados como se cuentan hoy día en Europa, decían de ella Molvé Piguillem. Y, por último, aquí pues fa un cumiat de la senyora aquesta, pues li agraeix, i totes les cartes venen signades per al Piguillem, que crec que no es conserva cap fotografia. Jo almenys no he trobat cap fotografia. Després aquí, és aquest diari l'he posat perquè aquí està pues, el discurs d'apertura quan va fundar la Societat de Salut Pública a Barcelona. I vull acabar amb un... Perdona. Vull acabar amb aquest recordatori perquè està molt imbrincat, no?, que de la mateixa manera que a Catalunya va ser el punt d'introducció de la vacuna a Europa, a Espanya, perdó, el calendari de Barcelona 1973 del doctor Agustí Pumarola Busquet i del doctor Francesc Prandi Ferràs va ser el primer calendari que va haver-hi a l'estat espanyol. El segon va ser el 75 i fins al 77 Espanya no va tenir un calendari tan important amb la vacuna del xarampió de la rubella com l'any 73. I he posat això perquè aquest calendari que es va presentar el 12 del 12 del 72, si el pla de vacunació va començar l'1 de gener del 73, es va presentar a l'Acadèmia el 12 del 12, 11 dies abans que l'alcalde José María de Porcioles signés el decret del pla de vacunació, pues estaven presents el president i el secretari general perpetu de l'Acadèmia, doctors Pere Domingo San Juan i Belarmino Rodríguez Arias. I vull acabar perquè jo crec que, i ho he dit moltes vegades, ho he escrit en diversos articles, pues que la figura de Francesc Pi i Guillem es mereix alguna cosa. I per mi, pues, el més important seria que l'Hospital de la Cerdanya es digués doctor Francesc Pi i Guillem, perquè crec que és una cosa que és justa i molt necessària. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Moraga, i moltes gràcies també per ajustar-se al temps. Celebro que trobi aparcament a Puigcerdà, cosa que no és gens fàcil mai, i ja també ho intentaré jo. Demà que la propera vegada, si arribo abans, picarem la seva plaça de pàrquing al carrer Piguillem, bàsicament. Tenim el plaer ara de comptar amb la intervenció de la doctora Elena Guardiola, que ens parlarà sobre un dels més potser coneguts o dels que hem sentit més coses, que com s'ha dit, doncs, bueno, està dintre d'un context una mica particular que suposo que ella ens comentarà, que és Josep Salvany, i la seva intervenció porta per títol Salvany porta la vacuna de la varola a Amèrica. Doctora Guardiola, quan vulgui. Bona tarda, moltes gràcies, doctor Trilla, senyor president, acadèmics, amics, companys. Moltes gràcies per haver-me convidat a parlar avui de Josep Salvany i Lleopard en un acte com aquest. Aquest metge és realment un personatge extraordinari tant pel que va fer com per com ho va fer i per les circumstàncies en les que va haver de desenvolupar una missió que tenia encomanada, que era portar la vacuna de la varola a Amèrica del Sud. Voldria començar recordant un parell de fets. En primer lloc, la Reial Expedició Filantròpica de la Vacuna de la Varola, que és una expedició que va ser comandada pel metge alacantí Francesc Xavier Balmis, i Josep Salvany en va ser el subdirector. S'ha identificat gairebé sempre només aquesta expedició amb Balmis,
però Salvany, que va jugar-hi un paper importantíssim i determinant, no sabem ben bé per què va quedar durant molt temps oblidat. Carles IV va finançar dur la vacuna a Amèrica i així va prevenir una malaltia que causava una mortalitat molt gran entre la població. Hi havia també un rerefons econòmic, ja que la gran mortalitat tenia repercussions en la producció agrícola i minera de les colònies. I també hi jugava un paper la necessitat de mostrar que eren importants la gent d'Amèrica per la monarquia hispànica. Si fem un salt de 200 anys, l'any 2003 es va celebrar el segon centenari de la Reial Expedició, aquí ho diu un reial decret. Arran d'aquesta celebració es va donar a conèixer i es va fer difusió de la importància i la magnitud d'aquell projecte. Una gesta que van dur a terme uns pocs metges i sanitaris espanyols acompanyats d'un grup de nens que van fer de transportadors de la vacuna. Josep Salvany i Lleopard va néixer a Barcelona el 19 de gener de 1774 i fou batejat a la Catedral de Barcelona segons consta el llibre de baptismes. Procedia d'una família de cirurgians, el seu pare, Joan Francesc Salvany i Rojas, ho va ser a l'Hospital de la Santa Creu. Josep Salvany va estudiar gramàtica i després llatí i retòrica, va seguir amb 3 anys de filosofia al convent de Sant Agustí i el 15 d'octubre de 1791, després de passar els exàmens preceptius de llatí, física i lògica, ingressà al Reial Col·legi de Cirurgia de Barcelona, ingressant a aquesta casa. Es graduà de 9 exàmens el 30 d'abril de 1798 i va destacar molt en anatomia i va ser ajudant del dissector i ajudant de classes pràctiques de dissecció i també va donar classes d'anatomia i d'operacions substituint alguns catedràtics. Els seus professors destacaren d'ell, a més de que era molt brillant, el seu constant esforç i la gran responsabilitat. Ingressà com a cirurgià al 4 batalló de les Guàrdies Valones i 6 mesos després ja era primer ajudant de cirurgia en propietat al 3er batalló d'infanteria d'Irlanda i més tard ho va ser del 5er batalló de Navarra. El 1803 va ser nomenat ajudant de cirurgia i cirurgià del Real Sitio de Aranjuez. Però la seva salut no era bona, sembla que tenia tuberculosi i el 1799 va demanar a l'exèrcit permís per anar a prendre les aigües a Sant Hilari. El juliol de 1801, mentre era el regiment de Navarra, va recaure a Extremadura, segons diuen els informes, por padecer frecuentemente tercianas. Va demanar l'excedència i no li fou concedida, tampoc li van concedir un nou destí en un centre docent o en un hospital. Això va fer que presentés la seva candidatura per formar part de la Reial Expedició de la Vacuna de la Verola, pensant potser que aquell destí no podia ser pitjor per a ell i per a la seva salut que seguir tal com estava en aquells moments. Fou escollit com a subdirector gràcies a la seva excel·lent formació i als grans mèrits que ja havia acreditat, tot i la seva joventut. A la seva elecció es va destacar que si fos necessari podia assumir la direcció de l'expedició. L'expedició va sortir del port de la Corunya el 30 de novembre de 1803, dirigida per Xavier Balmis. Hi anaven 4 metges més, 2 practicants i 3 infermers, així com 22 infants vacunífers, majoritàriament de cases d'expòsits gallegues, amb la seva rectora, la infermera Isabel Sandal, que a més duia el seu fill en aquest vaixell. Veiem aquí la llista del personal sanitari que hi anava, la fletxa assenyala el nom de Salvany, perquè com que és molt petita doncs no es veu bé, i la llista de la dreta ja hi surt el nom de la infermera responsable dels nens de l'expedició. Els nens constituïren el mètode de transport de la vacuna, se'ls provocava una infecció lleu per inoculació al braç de limfa amb virus de la verola i s'extreia la limfa que acumulaven a les pústules que es formaven als llocs de la inoculació que es feien servir per vacunar. Veiem aquí una llista dels 22 nens que van embarcar a la Corunya, molts no tenien família o bé les famílies els van cedir a canvi d'alguna compensació de diferents tipus en el moment que els van cedir o si els nens tornaven de l'expedició. Aquests nens van quedar en l'anonimat, tot i que van ser imprescindibles per l'expedició. Va ser aquesta la primera gran operació de salut pública de la història, que es pot dir que tenia un caràcter universal perquè anava a Amèrica, però després seguia cap a Filipines i cap a Àsia. Es va haver de crear una estructura de salut pública, es va haver d'educar i instruir sanitaris locals, planificar de manera que es disposés de vacuna als diferents territoris, crear juntes de vacunació i portar un registre dels vacunats i de tot el que s'anava fent. Es tractava d'una vacunació gratuïta i els expedicionaris es van haver de
d'entendre amb les autoritats locals per obtenir el finançament i per dur a terme les vacunacions, perquè no tenien diners per anar fent la vacunació mentre anaven desplaçant-se. L'expedició va passar primer per Santa Cruz de Tenerife, on van començar a inocular. Veiem el recorregut d'aquesta primera etapa, que es denomina etapa conjunta, al mapa de la part superior. I la propera parada va ser a Puerto Rico, i van arribar el 9 de febrer de 1804. Però allà ja estava vacunant el metge català Francesc Oller, que havia importat la vacuna de l'illa de Saint Thomas, i no van ser gaire ben acollits. Van marxar el 13 de març i van desembarcar a Puerto Cabello el dia 20, i en tres grups es van dirigir cap a Caracas. Van ser molt ben rebuts i allà van començar a inocular el 30 de març, i es va crear la primera junta de vacuna que serviria de model per a les posteriors. Balmis decideix llavors dividir l'expedició en dues expedicions al maig de 1804. Ell, Balmis, en dirigirà una, que va a Cuba, l'Amèrica Central i Mèxic, i després, navegant pel Pacífic, arriba a les Filipines, Macau i Canton. Quan torna a Espanya és rebut amb grans honors. El viatge és en gran part en vaixell. Veiem el recorregut en aquesta imatge, en aquest mapa que hi ha a la part inferior. Salvany és l'encarregat de dirigir l'altra expedició. Ha d'implantar i coordinar la lluita contra la verola a Amèrica del Sud. Veiem la ruta que va seguir en el mapa aquest que surt en aquesta diapositiva. Ha de travessar els Andes, amb climes que canvien constantment, rius de difícil travessar, plagues d'insectes, pobles indígenes desconeguts. És una expedició que ja s'espera que estarà plena de dificultats i d'imprevistos difícils de controlar, i que disposa d'uns mitjans més precaris, serà més llarga i ha de superar més entrebancs que la de Balmis. El grup dirigit per Salvany, hi anava un metge cirurgià, que era Manuel Julián Grajales, un practicant, Rafael Lozano Pérez, i un infermer, Basilio Bolaños, acompanyats només de quatre nens que transportaven la vacuna. Durant 7 anys van recórrer l'Amèrica del Sud i el seu objectiu era arribar a Buenos Aires. Surten el 8 de maig, es desplacen amb el bergantí Sant Lluís, però naufraguen a la desembocadura del riu Magdalena, poden arribar a una platja sense baixes personals, però perden part del material per fer les vacunacions. Sembla que va ser llavors que Salvany va perdre l'ull esquerre, segons diuen, a causa d'una fluxió que li sobrevino. Més endavant, creuant els Andes, es fracturarà el canell dret, que li quedarà pràcticament immobilitzat. Són auxiliats per un vaixell i arriben a Barranquilla i a Soledad, on fan les primeres vacunacions. Podem anar seguint cronològicament el viatge de l'expedició de manera molt resumida. Del 24 de maig al 24 de juliol són a Cartagena de Índies, tenen suport total de les autoritats i els sufraguen les despeses i vacunen unes 2.000 persones. Però tots els integrants de l'expedició emmalalteixen. No serà l'última vegada que tots o una bona part emmalalteixen. Allà funda la Junta de Vacuna i forma un religiós que anirà a Panamà per vacunar amb 4 nens transportadors de la vacuna. Anaven generant nens transportadors a mesura que anaven viatjant. Del 24 de juliol al 17 de desembre de 1804, a peu i navegant pel riu Magdalena, van avançant, passen per Tunja, i la travessa dels Andes afecta molt la salut de Salvany. El seu propi diagnòstic és de tercianes, garrotillo o opresión y mal de pecho y fuerte mal de corazón. Presenta, a més, hemoptisis freqüents. S'aturen a onda per refer-se, vacunen i instrueixen persones perquè puguin seguir vacunant i creen una junta de vacunació. Salvany es recupera i arriben a Santa Fe. Del 17 de desembre de 1804 al 8 de març de 1805 romanen a Santa Fe, que és Bogotà. Reben un gran suport, les autoritats es vacunen, es publica un ban anunciant la seva arribada, s'edita un reglament, disposen d'una sala a l'hospital per vacunar i a totes les misses es predica recomanant la vacunació. El febrer de 1805 ja havien vacunat unes 50.000 persones. Es crea la Junta de Vacunes i la Junta de Sanitat, o de descansar i recuperar forces. Allà Salvany es troba amb el metge i reconegut botànic José Celestino Mutis. Del 8 de març al 10 de desembre del 1805 viatgen per la Reial Audiència de Quito. Es dirigeixen a Popayán en un trajecte dificilíssim pels Andes. Salvany recau i també emmalalteixen molts nens. Sense recuperar-se, segueixen cap a Quito perquè els reclamen perquè hi ha hagut un brot epidèmic de verola. Del 16 de juliol al 13 de setembre són a Quito,
són molt ben rebuts i poden vacunar sense problemes, però els roben els diners i part de l'equipatge i han de cercar avals abans de poder seguir. Això els entreté, però fa que Salvany es pugui recuperar una mica més abans de seguir cap a Cuenca. Del 12 d'octubre al 10 de desembre vacunen a Cuenca i organitzen una junta central. Allà els honoren amb moltes celebracions, fan corrides de toros, balls de màscares i il·luminen la nit, per la nit durant 3 dies la ciutat. Salvany recau de nou i allà és on Simón Bolívar, assabentat de la campanya vacunal que està fent Salvany, demana que li proporcionin líquid vacunal i la vacuna arriba a les tropes bolivarianes. Del 10 de desembre de 1805 al desembre de 1807, és a dir, durant 2 anys, són el virregnat del Perú. Hi ha una plaga de verola a Lima i han d'arribar-hi quan abans millor. Les dificultats del viatge són enormes, grans distàncies, vies de comunicació molt dolentes, van a peu, hi ha pluges, nevades i circumstàncies extremes. Passen per Piura i ja han fet més de 100.000 vacunacions. A Lambayeque, un dels llocs per on passen, no volen saber res de la vacuna i els acusen de ser l'anticrist. Això ho solventa instruint a un religiós perquè pugui vacunar ell i es pugui vacunar també en aquella zona. Vacunen a Cajamarca i Trujillo i incorporen més nens a l'expedició cap a Lima. Salvany torna a estar malalt, té molta febre i ha estat 2 dies sense beure aigua, però segueix vacunant i, sobretot, instruint, que això ho fa molt, a tot arreu metges, infermers, sanitaris i voluntaris perquè ho segueixin fent ells quan ells no hi siguin. El 23 de maig arriben a Lima. A la ciutat els hi deneguen qualsevol tipus d'ajuda, ni aliments, ni llits pels nens, ni res de res. Salvany s'assabenta que hi ha un metge que vacuna allà cobrant i que les vacunes les venen comerciants a preus altíssims. Gràcies a l'arribada d'un nou virrei, un temps després, i a l'establiment de bones relacions a la ciutat, pot vacunar. A Lima coneix l'humanista i metge peruà José Hipólito Unanue, que l'introdueix a la Universitat de San Marcos. Salvany amplia allà la seva formació i obté els títols de batxiller i llicenciat en Medicina el 8 de novembre de 1806 i, a més, el de doctor uns dies després presentant unes memòries molt interessants. Es crea la Junta de Vacunació de Lima, es redacten normes i reglaments per a les campanyes de vacunació al Perú. L'octubre de 1806, una part de l'expedició marxa cap a Cuzco i després es dirigiran cap a Xile. Salvany i el seu equip van cap a Arequipa. Es passen 2 mesos caminant. Cada vegada està més malalt, està molt greu i el tracten amb poques esperances. Els metges d'Arequipa diuen: "Se confundia con la apoplejía por la intermitencia de su pulso y por la respiración estertorosa precedida de movimientos convulsivos y el síncope en su cesación nos presentaba un espectáculo de horror". A la darreria de 1807, però, decideix seguir rumb a la paz, vacunant i creant juntes de vacunació a tots els pobles per on passen. Fins al 21 de juliol de 1810 vacunen a l'Audiència de Charcas, actual Bolívia. Pel seu estat, tarda un any i mig en arribar a la paz i arriba a l'abril de 1809. Està molt malalt. S'està un mes i mig a Puno, conscient que li falla el cor, però persisteix i vol seguir. El visiten diferents metges que descriuen que té una malaltia reumàtica i assenyalen que si segueix amb els viatges puede muy bien ocasionarle un accidente mortal. Deixen la paz i després de 13 mesos arriben, i ell està exhaust, a Cochabamba. Ha fet ja 18.000 quilòmetres i 300.000 vacunacions. Està molt malalt i sol·licita tenir un càrrec polític administratiu, però li és denegat. Sembla, diuen alguns historiadors, que Balmis havia pogut tenir una influència negativa fent que no li donguessin aquest càrrec. Mor el 21 de juliol de 1810, tenia només 36 anys. És enterrat a l'església del convent de San Francisco. A la imatge veiem un fragment de l'acte de defunció i el requadre, si es pogués llegir, es veu el seu nom. Testimonis de l'època el descriuen com una persona de gran amabilitat i bon tracte, que sabia relacionar-se amb tota mena de gent, que era un professor destre i savi, humà i desinteressat, i que tenia una sensibilitat molt especial envers la situació dels indígenes. Salvany tenia el propòsit d'escriure detalladament el seu llarg viatge per la zona andina. Amb la seva mort, però, es van perdre les seves notes i la documentació que havia recollit per fer-ho. Uns dies abans de morir va escriure:
No nos han detenido ni un solo momento la falta de caminos, precipicios, caudalosos, ríos y despoblados que hemos experimentado, mucho menos las aguas, nieves, hambres y sed que muchas veces hemos sufrido. Los rigores que nos ofreció el cruel contagio a nuestros primeros pasos sirvieron de estímulo para dar un brillante fin a las nobles y humanitarias tareas. Balmi s'ha assabentat de la mort de Salvany 2 anys després. Després d'haver estat oblidat o gairebé oblidat, s'ha recuperat la seva memòria, afortunadament, i algunes mostres de reconeixement han estat, per exemple, doncs, que el Col·legi de Metges de Barcelona li va dedicar l'any 2010 i el 2012 es va publicar una monografia molt interessant escrita pels doctors Escuder, Calvet i Fuentes. El Departament de Salut va donar el nom Edifici Salvany a la seu que té al carrer de Roc Boronat, a Barcelona. L'octubre de 2015, a Cochabamba, l'Associació Espanyola de Vacunologia va col·locar una placa al cementiri del convent de San Francisco, que havia estat derruït perquè hi passa ara una autopista. L'any 2020 es va crear un diploma de reconeixement a les bones pràctiques en vacunació, que es coneix com Diploma Salvany, que premia els centres hospitalaris catalans amb la taxa de professionals sanitaris vacunats més alta. Quins comentaris finals podríem fer sobre tota aquesta història? Doncs la Real Expedició Filantròpica de la Vacuna de la Verola va ser la primera gran operació de salut pública de la història que es pot considerar amb caràcter universal perquè va donar la volta al món. Tenia uns objectius clars i va crear el disseny d'una estructura de salut pública encarregada de la vacunació en els diferents territoris americans, mitjançant la instrucció de sanitaris locals, disposar de vacuna en quantitats suficients, la constitució de les juntes de vacunació i un registre dels vacunats. I era una expedició altruista, la vacunació era gratuïta. Per això comptava amb un programa específic d'acció amb directrius clares, però feia que els expedicionaris s'havien d'entendre amb les autoritats locals i això va generar de vegades conflictes. I de Josep Salvany i Lleopard, què en podríem destacar? Doncs és un exemple d'estudi i d'esforç constant, de responsabilitat, abnegació i vocació. No defalleix en la missió que té encomanada, ampliar el territori en què la població estigui vacunada i evitar que morin milers de persones, dur a terme una expedició extraordinària i amb dificultats extremes. Tot i això, hi ha una falta de reconeixement, troba indiferència, incomprensió i fins i tot hostilitat amb les persones que estan, diguem, per sobre d'ell. Els seus caps no atenen les seves demandes, tot el que demanen li deneguen. Tot i això, van dur a terme, ell i el seu grup, 300.000 vacunacions i va recórrer 18.000 quilòmetres. Tot això condiciona un empitjorament progressiu de la seva febre, de feble salut, de lesions, d'esgotament que el porten a la mort, sent encara molt jove. En un congrés d'història de la medicina que va tenir lloc a Cuba el 2004, hi va haver un dels ponents que va dir que s'havia d'inscriure el seu nom entre els grans màrtirs de la medicina mundial. Jo crec que és la situació. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctora Guardiola. I ara la doctora Àngela Domínguez, també companya des de fa molts anys, farà la darrera intervenció que ens porta aquí a casa, bàsicament a Catalunya de nou, amb les aportacions del doctor Francesc Salvà i Campillo. Àngela, els teus tres predecessors han respectat el temps, tu no pots ser menys, de manera que adelante. Bé, gràcies als organitzadors, en especial al doctor Bruguera, per donar-me l'oportunitat. Com que ja s'ha parlat una mica de la variolització, doncs només recordaré que efectivament doncs va ser les cultures orientals, tant els xinesos, sembla que a la Índia també, administraven crostes de pústules seques en diferents formalitats a persones sanes per protegir-los de la verola. El 1701, durant una epidèmia que va tenir un impacte molt gran a Constantinople, el metge italià Pilarino, que era cònsul venecià, practicà les multipuntures cutànies en el context d'aquella epidèmia amb una agulla que estava amarada amb pus de pústules de malalts, produint una malaltia molt benigna, amb poques lesions, que es guarien sense deixar cicatrius.
Hi ha, bueno, doncs la Lady Mary Worley Montagu havia vist que les dones de l'harem també es protegien, la bellesa, la verola, doncs ocasionava unes cicatrius que podien alletxir molt a les persones, i fa que inoculin el seu fill. El 1717 ella mateixa pateix la malaltia, i l'any següent, el 1718, el metge de la família, Emmanuel Timoni, inocula un fill de Lady Montagu. Tornen a Londres i Lady Montagu es converteix en una gran defensora d'aquest mètode. Ens hem de situar històricament en un context, doncs, que la verola tenia un impacte molt gran. No? Deia Voltaire, doncs, va escriure que de cada 100 persones, almenys 60 tenen la verola, i d'aquests 60, 10 o bé moren i altres 10 conserven per sempre les seves molestes seqüeles. Per tant, pràcticament la meitat de la població o bé mor o s'enlletgeix per causa d'aquesta malaltia. Ell mateix va patir la verola el 1723, es té una trobada amb Lady Mary Montagu i s'acaben, doncs, d'animar mútuament amb aquesta tasca de difondre aquesta tècnica preventiva. Escriu una carta sobre la inoculació de la verola i tracta sobre l'origen i la conveniència de la variolització. El metge personal de Voltaire, Theodore Tronchin, va ser un dels grans inoculadors que practicava la variolització, per no confondre'ns amb la vacuna que va venir després, de la segona meitat del segle XVIII, i va tenir una extensa activitat a Holanda, França, Itàlia i a Suïssa. Bé, hem vist que a l'Orient aquesta pràctica ja s'havia fet, i què va passar a Occident? Doncs tenim el 1722 que Anglaterra assaja aquest mètode de variolització amb 6 condemnats a mort. Aquesta prova va bé i, doncs, d'alguna manera té aquestes credencials que li van obrint el camí. Posteriorment, Voltaire i la Condamine, que defensen amb gran entusiasme la variolització a França, i després Theodore Tronchin inocula els dos fills del duc d'Orleans. Aquí doncs, anem veient que els aspectes positius de la variolització, la corona se'ls queda treu el profit que pot. El 1760 la corona de Dinamarca recolza la variolització. El 1763 el Parlament de París ordena suspendre les inoculacions. Hi havia polèmica. Després veurem les bases que hi havia en el debat de la variolització. I l'escola de teologia, també a França, les condena. Posteriorment, l'escola de medicina, afortunadament, les aprova. També la corona de Rússia, d'Alemanya, amb els prussians, recolzen la variolització. I el 1775, John Morgan, ja ens n'anem, creuem l'Atlàntic, i John Morgan als Estats Units, la defensa, publica una obra, la primera obra als Estats Units, que tracten sobre la variolització, i George Washington decreta que es inoculessin, si es variolitzessin, a tots els soldats de l'exèrcit. També la França prenen nota d'aquesta mesura de protegir a les seves tropes i inoculen a les tropes del cop expedicionari francès. Bé, es crea un gran debat, ja hem vist, doncs, que a França s'aprova, es retreu, vull dir, va i ve, i assenyalarem defensors i detractors. N'hi ha més, però doncs, per centrar-me una mica, diem que a Anglaterra tenim figures, doncs, com metges com Hans Sloane, James Kirkpatrick, John Quigley, John Hayward, proposen mesures ja no només per fer la variolització, sinó perquè arribés a les classes més baixes. La variolització es feia normalment en hospitals, en centres que estaven allunyats i requerien unes condicions que la gent més baixa, la gent que tenia menys recursos, no ho podia assumir. Això i ja es plantegen el com practicar la inoculació, no només aquests privilegiats que podien anar a aquests hospitals, sinó estendre-ho. A França tenim Charles-Marie Lacondomie, que conté
contesta amb, moltes... Charles Condamin era geògraf, era naturalista, matemàtic, i diu és que els dubtes que hi ha sobre que també es produeixen danys amb la, variolització que evidentment es produïen, diu, és un problema de càlcul aritmètic, no de moral. Vull dir, s'ha de comptar quantes persones moren amb la varola i quantes persones moren amb la variolització. Bé, a Suïssa tenim André Tissot i tenim detractors. Tenim Anton van Hain, metge de l'emperadriu Maria Teresa de Viena, Thomas Sydenham, Anglaterra, Gerard van Swieten, metge holandès que desenvolupa la seva activitat també al voltant de l'imperi austríac. Les primeres publicacions en defensa de la inoculació a Espanya les tenim amb Antoni Capdevila-Gili, que era metge, que va estudiar a Cervera i que va exercir a Madrid i que va escriure una obra, Dissertació de la inoculació de les viruelas. La va publicar a València. I dos anys després, als 1767, a Cádiz, Juan Esparallosa, que era metge de l'Hospital Reial de Cádiz, va traduir al castellà una obra italiana que tractava també sobre les característiques i els principis de la variolització. I deia, amb aquesta obra, este método tan aplaudido y común en la expresada capital del Imperio Otomano fue abrazado de los forasteros, que allí se hallan testigos de sus felices consecuencias. I què passava a Espanya? Pues bé, tenim defensors, Benito Feijó, que era benedictí, Francesc Salvà Campillo, del qual parlarem la segona part d'aquesta presentació, metge, i José Ruiz de Luzuriaga. I tenim crítics. Tenim l'Anton van Hain, que era, ja hem dit que era austríac, però que era metge doncs, que també estava a la cort als voltants de la realesa a Espanya. I tenim a Vicent Ferrer, que el 1785 publica Juicio o dictamen sobre el proceso de la inoculación. Francesc Salvà Campillo respon amb una carta sobre la inoculación de las viruelas al licenciado don Vicente Ferrer Gorraiz, presbítero, afirmant en aquest treball de Francesc de Salvà, s'afirmava categòricament que la majoria dels metges més prestigiosos d'Europa estaven recomanant la inoculació i per què ho feien. Tenim un altre detractor, Juan Menós de Llena, que era metge consultor dels Reals Exèrcits, sembla que va tenir un paper molt important a la Guerra d'Argel, i era acadèmic també de la Real Acadèmia de Medicina de Cádiz i de Madrid. Tenim a José Amar, que era prodometge de Navarra, aquest era opositor, però amb un més moderat, diguem-ne que era crític. I tenim també Francisco Gil, que era cirurgià del Reial Monestir de Sant Lorenzo, que també era, diguem-ne, crític. Bé, entrem amb Francesc Salvà i Campillo, neix a Barcelona el 1751, al carrer Petritxol, fill d'un metge de l'Hospital de la Santa Creu i d'Eulàlia Campillo, que era una filla d'un apotecari. Té en els oncles materns, eren clergues i el darrer dels quals, Josep Antoni, estava proper al bisbe de Barcelona i influir perquè aquest futur metge anés a estudiar a València. Dels 7 als 17 anys estudià al Col·legi Tridentí Episcopal, on adquirir uns coneixements i unes bases teòriques força sòlides. Estudià Medicina a València, es graduà a OSCA, obtingué el doctorat a Tolosa i el revalidà a OSCA, i als 22 anys ingressà a la Real Acadèmia Mèdico-Pràctica de Barcelona, on presentà nombrosos treballs. Fou elegit membre de l'Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, on llegí 10 memòries i fou director de la secció d'electricitat. La veritat és que entrant en una mica amb la biografia, amb l'obra de Salvà Campillo, doncs crida l'atenció com era una persona que tenia tanta capacitat per tractar amb telegrafia, amb electricitat, amb meteorologia, escrivia també
cròniques meteorològiques, el Diari de Barcelona, és a dir, tenia una activitat, jo només toco el que fa referència a la variolització, ni tant siquiera a tota la medicina i a la seva activitat docent. Ell doncs, va estar 3 anys a Madrid i en aquests 3 anys doncs, va promoure la variolització i va promoure també doncs, la conveniència, la necessitat de crear una càtedra de medicina pràctica a Barcelona, que estava molt relegada respecte al que estava passant a Madrid i altres llocs. Finalment, el 1797 es creen 2 càtedres de medicina per al Real Estudio de Medicina Pràctica, que les van ocupar Francesc Salvà Campillo i Vicenç Mitjavila. Bé, defensors de la inoculació a Espanya. Tenim el pare Feijó. El pare Feijó diu se debiera imitar la diligencia de muchos médicos ingleses en el examen del remedio precautorio que usan los turcos y que es la ya inserción, ya incisión, ya inoculación, es deia de totes les viruelas. Algunes objeccions que es van fer contra la inoculació eren molt ridícules. Alguns presbiterians feien una causa religiosa, assegurant que la pràctica de la variolització suposava la sobirania als decrets de Déu. I fins i tot doncs, deien que el dimoni podia, mitjançant la inoculació, podia haver comunicat a Job les varoles. Tenim una figura crítica que és Francisco Gil, cirurgià del Real Sitio del Monasterio de l'Escorial, que diu que no és contrari a la inoculació si se hiciera con las cauteles correspondientes, però prefiero otro arbitrio más seguro. Aquestes cauteles és que fossin persones que en sabien, doncs metges, persones que sapiguessin fer-ho i que es fes en llocs i amb les condicions adequades. Proposa al rei que es dicti una llei perquè la inoculació es faci a ermites, cases de camps, i que si no n'hi ha, se'n construeixin, allunyades dels poblats, i que en tinguin cura dones que hagin patit les varoles, amb bates que cobreixin des del coll fins al calçat. Tenim un altre crític, també José Amar Arguedas, metge de cambra, protometge de Navarra, que defensa que la inoculació es pot fer si es fa correctament. La variolització a Catalunya la introdueixen per primera vegada Josep Pasqual i Campo, metge de Vic. Cada any morien uns 2.000 nens a la comarca i que fa les primeres inoculacions. Després tenim el 74, 1770, Josep Ignasi Sampons i Roca, que era un soci fundador de l'Acadèmia Mèdico-Pràctica de Barcelona. Després també tenim Pau Balmàs i Montsec i Pere Guall i Pellicer. Aquests tres són socis fundadors de l'Acadèmia Mèdico-Pràctica de Barcelona. Tanmateix, aquest últim, Pere Guall i Pellicer, era també metge de protomedicat, inocular la seva pròpia filla i això doncs, va frenar algunes crítiques. Malauradament va haver la mort del fill d'un negociant barceloní, Francesc Vila, que s'havia inoculat i aquest fet doncs, va tornar a aturar la variolització. Quines eren les objeccions que hi havia? Mèdiques, morals i diguem-ne epidèmiques. Mèdiques. Els que s'oposaven negaven que la inoculació provocava la verdadera varola. Es deia que les morts per la inoculació eren més nombroses que la pròpia malaltia, cosa que havia dit la Condamine, això és un tema de matemàtiques, no és un punt d'aritmètica. I també es plantejava la possibilitat d'introduir altres malalties a l'organisme juntament amb la varola. Objeccions morals era que en consciència no podia fer-se perquè suposava exposar la vida a un risc greu innecessari. I les epidèmiques era que el fet de mantenir constantment focus de persones que es anaven inoculant a partir de pústules de persones que tenien la varola en formes lleus, doncs això podia afavorir les epidèmies, cosa que evidentment no es va demostrar. Tot això doncs, eren raons que agafaven molt els tribunals del protomedicat. El mètode doncs, consistia, ja ho hem comentat, a introduir material varolós d'un cas lleu
en un individu. I m'ha semblat curiós doncs, la definició que feia un metge acadèmic de la Real Acadèmia de Medicina de Sevilla que fa una dissertació sobre la inoculació i deia inocular és fer passar d'un cuerpo a otro a la manera de los árboles como si se injertaran los limones y granados. Bé, la polèmica va tenir a Espanya bàsicament dues etapes. Una primera etapa en què el protomedicat s'havia tancat en banda i que no l'autoritzava ni autoritzava que es publiquessin obres defensant-la. I una segona etapa en què l'obra de la Condamín s'ha edit en castellà. Això fa doncs, que es conegui i per tant doncs, hi ha més persones que coneixen les bondats i els beneficis que s'obtenen. El 1769 es fa un segon informe del protomedicat informant al rei de que s'estan transgreint les normes, vull dir, va tenint aquest paper. I bueno, finalment el 72 es fa un tercer dictamen prohibint una publicació i diuen pues, perquè el paper que quiere salir a la luz és obra vulgar, superflua, gravosa y de ninguna necesidad ni utilidad al público. No se debe permitir su impresión. I al 77, Salvà publica a Barcelona Proceso a la inoculación, presentado al Tribunal de los Sabios para que lo juzguen. Bé, després d'aquesta obra, doncs, li responen Vicente Ferrer i Jaime Menos de Llena. Vicente Ferrer doncs, escriu amb juicio o dictamen sobre el proceso de inoculación presentado a los tribunales i li contesta Francesc Salvà amb aquestes argumentacions que ha fet i després apareix l'escrit de Jaime Menos de Llena que publica a Manresa pues, memòries contestant tot el que havia dit Francesc Salvà. Francesc Salvà Campillo li contesta amb un pseudònim carta de Don Gil Blas a Don Blas Gil sobre la memòria que ha publicat tal, sobre aquest metge. La resposta de Salvà a Ferrer és de que fa veure que les raons que hi ha al darrere de la variolització és que hi ha més raons positives que en contra. I acaba dient, para conservarnos nuestra vida deben sernos lícitos aquellos medios que aunque salgan mal alguna vez, comúnmente son menos arriesgados. De dos males ciertos inevitables es lícito elegir el menor. Bé, surt també no només Salvà Campillo, sinó O'Scallan, Timoteo O'Scallan, que era irlandès, que va practicar les inoculacions a Galícia i que fa molta obra defensant teòricament el perquè de la inoculació. Aquesta és l'ensaio apologético de Timoteo O'Scallan i... Bé, ja aquestes són les respostes de Salvà Campillo als arguments que havia escrit Antonio de Jaén oposant-se a la variolització i la carta de Don Gil Blas a Don Blas Gil per contestar a de Jaén. Bé, i ja per acabar dir que... aquí, doncs, com passa moltes vegades, quan les classes més poderoses veuen benefici, doncs, s'hi aboquen esforços i es pot posar en marxa. De fet, havia mort de verola el rei Lluís I, el 1724, al 88 moren l'infant Gabriel, la seva esposa, la seva filla, al 98 emmalalteix la infanta Maria Teresa i finalment doncs, demanen els membres del protomedicat proposen al rei la inoculació dels seus fills i el rei ho accepta. Van practicar la inoculació els cirurgians de cambra Antoni Gimbernat i Ignasi Lacaba. La Real Cèdula de 30 de novembre, després de gairebé 30 anys de la polèmica, ordena a tots els hospitals, cases d'expòsits, misericòrdies i totes les que depenen de la Reial Munificència es posin en pràctica el mètode d'inoculació de les veroles a fi de disminuir els desastres que causa aquesta malaltia. I ja per acabar,
doncs jo diria que més enllà d'aquesta bonica placa que hi ha al carrer Petritxol 11, que és la casa on va néixer Francesc Salvà Campillo, i de la denominació del carrer Salvà que tenim al Poble Sec, Salvà Campilla i altres defensors de la barriolització van fer importants aportacions a la salut pública. Una és que juntament Salvà Campillo, juntament amb altres defensors, va contribuir a que la pràctica d'aquesta mesura arribés a considerar-se un indicador de salut pública. Això va ser un fet molt important. I l'altre, doncs, que lliga amb tot el que han expressat els ponents que m'han precedit, és que la polèmica sobre la variolització i el recolzament que finalment li van donar les institucions com a mesura per protegir la salut no va ser en va. Van obrir el camí per als futurs plans de vacunacions. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, doctora Domínguez. Jo crec que s'ha fet un repàs exhaustiu a alguns aspectes que per molts de nosaltres eren poc o gens coneguts, de quatre moments certament històrics amb el que suposa la verola. Per tancar aquesta sessió, jo crec que, a banda de que es pogués fer algun tipus de comentari, que anem bé de temps, cosa que agraeixo a tots els ponents, és potser situar la verola una mica en el context històric. Saben vostès que és l'única malaltia erradicada formalment del món, n'hi ha alguna que està propera o que podria ser erradicada també en un futur, però de moment l'única que ho ha aconseguit des del punt de vista dels éssers humans és la verola, 1980, per tant fa 43 anys. Tots aquests esforços durant molts anys continuats van portar a la que l'Organització Mundial de la Salut i especialment els responsables o responsables del programa, que era la doctora Michelle Grasset i el doctor D.A. Anderson, van encarregar un home molt extraordinari, que era William Fetch, que té un llibre magnífic que es diu Fire on the House, que explica tota la campanya de l'OMS per intentar anar retirant la verola arreu del món. I això es va aconseguir gràcies a la vacuna de la verola i gràcies a alguns aspectes tangencials que de vegades oblidem. L'agulla bifurcada va ser essencial per poder dur a terme aquesta campanya de vacunació i també el fet que la verola es pogués conservar en unes condicions molt favorables per al que era la situació en aquell moment de refrigeració, etc. Finalment, l'any 1980, l'OMS 79-80 certifica l'erradicació de la verola. Aquí obrim un nou capítol que no hem tancat. Com saben, es conserven mostres de virus de la verola, com a mínim, en dos indrets coneguts, un al Centre de Control de Malalties d'Atlanta, als Estats Units, sota la tutela del CDC i del govern americà, i l'altre originalment sota la tutela del govern de Rússia dintre del programa Biopreparat, que era el programa diguéssim, biològic, i d'aquest se'n saben menys coses, especialment després de la desintegració de l'antiga Rússia. Doncs ara no se sap ben bé si tot continua igual o, com s'especula, doncs podria haver hagut alguna bretxa, alguna trencada amb la seguretat d'això, que afortunadament, no, si ha existit, no ha tingut conseqüències. Recordar, doncs, que estem davant, insisteixo, gràcies a l'esforç de molta gent, d'una primera malaltia, com totes les campanyes de salut pública, com s'ha insistit molt, hem aconseguit erradicar. I a partir d'aquí també hi ha un fet paradoxal que tots coneixem, els que ens dediquem a això, que és l'èxit de la vacunació suposa la mort de la vacuna. Es va deixar de vacunar pràcticament uns anys després de l'erradicació arreu del món i no ens hem tornat a vacunar llevat de situacions molt concretes o molt puntuals. De manera que podem donar les gràcies a totes aquestes persones que han estat precursores, des de Montagu, Jenner, Salvà, Salvany, que ha tingut sempre una vida molt complicada, el doctor Pere Joan Cardona, el tinc per aquí darrere. Sí, ens va fer una magnífica conferència fa un temps amb molt sentit de l'humor, intentant entendre per què Salvany tenia tanta mala sort, bàsicament, perquè pobre va tenir molta mala sort i una mala vida i una mort molt prematura. I amb tot això arribem al dia d'avui, en el qual, insisteixo, de moment, esperem que no, és l'única malaltia erradicada. Moltes gràcies. No sé si algú o el president vol fer algun tipus de comentari o cosa. Sí? Pues gràcies. Home, en primer lloc, en nom de la Real Acadèmia, doncs, agrair a tots els participants, no?, aquesta interessant conferència múltiple, òbviament el moderador també. Penso que hem après coses, penso que hem après, doncs, que quan es fan esforços
doncs, en salut pública doncs, tenen resultats importants i d'alguna manera això va ser quasi bé com el començament de la salut pública d'alguna forma, tot això d'aquí, vull dir, per tant, doncs, agraïment a les persones que us dediqueu en aquest cap també de la salut pública que és tan important i voldria afegir també com a institució que d'alguna manera amb aquesta història doncs, tenen un paper important acadèmics de la casa. Per tant, recordar les persones d'aquesta institució doncs, que han tingut un pes específic important en la història i en la millora de la salut de la nostra població, penso que és d'agrair. Per tant, moltes felicitats a tots els ponents per les seves aportacions, que han estat molt interessants. Moltes gràcies també a l'assistència dels que han vingut aquí, també dels que ens estan escoltant a casa seva. Avui en dia, cada vegada dic que sap greu que sessions interessants com aquestes d'aquí no tinguin molt de públic. És un tema que ens preocupa. Avui mateix els acadèmics hauran rebut una carta nostra amb la qual els demanem doncs, que ens acompanyin amb aquest caliu social d'alguna manera que és important, encara que també si ho mirem i ho analitzem retrospectivament veiem que com les tenim gravades, la veritat és que la major part d'activitats que s'han fet des de la pandèmia, que és quan estem gravant totes les sessions, tenen més de 100 visions posteriors i alguna en té fins i tot 1.000 i pico. Per tant, d'alguna manera, doncs, bueno, aquesta manca de personal sembla que es pugui solventar amb això d'aquí, encara que sí que els agrairia doncs, que ens fessin companyia, perquè sempre aquest escalf humà és molt important. Moltíssimes gràcies de totes maneres als que estan aquí, als que estan a casa seva i als que ens escoltaran algun altre dia quan tinguin un moment, s'aixeca la sessió.